tenir minuts al primer equip, amb la baixa de Paredes, amb la baixa de Mapi, que són baixes molt, molt sensibles, amb Jana Fernández, que tampoc està en condicions encara, però la veurem aviat, doncs que puguin tenir minuts aquestes jugadores, ho trobo. Molt segura Cèlia, una de les dues Cèlia, atenció, Ari Arias, que pot fer el primer gol del partit, se l'ha trobat. Massa centrada la rematada a cama esquerra d'Ari Arias, màxima golejadora de l'equip. En va fer una ahir a les acaballes del Barça-Eibar i aquí l'ha tingut per inaugurar el marcador contra l'Albacete. Ocasió claríssima de gol, eh? Aquí Martret li serveix una centrada boníssima i això és fruit també d'una bona pressió de l'equip blaugrana. El Barça que ho intenta gairebé sempre per aquesta banda dreta, amb Martret i Vicky López, que s'entenen molt bé. Bon retall de la madrilenya, la passada cap enrere, el xut de Judit Pujols, i al final, gairebé sense voler, Ari Arias estrena el marcador. El xut de Judit Pujols, que potser no se l'ha cregut prou, ha estat rebutjat en curt per la portera Alba Hoyas, i el primer gol que cau tot just al minut 12 de partit. Hi haurà dedicatòria, segur. Mentre veiem el gran moviment de Vicky López, la passada enrere, el xut de Judit Pujols, col·locat però fluix, i el rebuig de la portera, doncs no gaire creuats, doncs serà de llarga durada. Aquí tornem a veure el xut, i gairebé sense voler, Ari Arias, que fa el primer. No, jo crec que va passar pel Barça i va tenir bones temporades aquí. Que bé que combina ara l'equip blaugrana amb Dragoni, que ha recuperat aquesta pilota i l'ha portat fins a Laia Martret, que bé que fa la retallada, la centrada al segon pal, era una centrada xut, que al final no ha estat ni una ni l'altra cosa, no hi ha arribat Júlia Bartel, però una pilota que ben bé podia haver entrat directament, impulsada per Laia Martret avui, ocupant aquesta banda dreta de l'atac blaugrana. Ara ho tornem a veure. Fa una cosa molt difícil, que és parar i arrencar. Ha refusat bé l'equip manxec, però recupera de seguida el Barça B. Ara amb les peces una mica trastocades, però no hi fa res. El xut de Vicky López, que havia aturat molt bé amb el pit aquesta pilota, ha estat a punt de sorprendre Alba Hoyas novament. Molt fàcil, eh? Aquesta segona acció, la rep Vicky solíssima a la frontal de l'àrea, una jugadora amb el tir que té, per tant, de moment l'Albacete sense oposar resistència, aquí ho veiem en el refús, rep molt sola, sense la marca a prop, i als instants. Júlia Bartel, dominant aquest cercle central, aquesta zona ampla del camp, i trobant sempre col·laboració, trobant sempre associar-se amb qui més espai crea. Que bé, ara Laia Martret per Vicky López, a punt de fer el segon. Quina jugada personal de Martret, la de Martorell, que ha fet bicicletes dins de l'àrea i ha pogut servir a Vicky López. Ho tornem a veure. Marxa molt bé de la primera, ja se li van acumulant jugadores, però jo tinc la sensació que Martret seria capaç, eh? Ara busca molt bé aquesta combinació, però té tants recursos en l'1 contra 1 per... Molta presència de jugadors rivals, però que la veuen passar. No han pogut ni olorar la pilota en les ocasions en què han intentat aquesta pressió alta. Vicky López buscant Ari Arias, i arriba la mateixa Vicky López, 6 jornades amb una mitjana anglesa perfecta. 3 victòries a casa, 3 empats fora. Sempre que sigui sumar, oi? Compte aquesta jugada individual de Vicky López. S'escapa el xut amb l'esquerra, uns centímetres per damunt del travesser. L'ha tingut novament la madrilenya, que avui busca la porteria rival. Bon domini de les dues cames i el llançament molt ajustat. No li han sobrat gaire centímetres. Que bé que ha portat de corcoll aquí a Amparito. Ni per part del Barça ni per part de la Fundació Alba. Després del descans. La perd Emma. La recupera l'Alba. Pilota per Laura Ortega, que fa el xut. Ara amb una situació
d'avantatge. Primera intenció, diguem-ne, seriosa de l'equip manxec, diria que en tot el partit. Sí, ha trobat Nata Celia, que ha trobat a la davantera. Doncs Celia assegura, ocupant la posició de Dragoni, veurem si ben bé és la mateixa. Aquí el tall de Laia Martret, juga molt bé per Ari Arias, que té opció de gol a les mans d'Alba Oyes. Havia perdut una mica la verticalitat, ha hagut de xutar una mica forçada, però l'ha tornat a tenir. Independentment de si ho són o no els fores de joc, però com a mínim ja veuen que el Barça té problemes per sortir. Això sí, amb la pilota als peus, Vicky López no en té ni un. Pilota per Vicky López. Graceli assegura que no acaba, no l'ha pogut aprofitar Natàlia, però està més pressionant l'equip rival i comença a haver dubtes en la sortida de pilota del Barça. Elena Martínez, banda esquerra, aviam si té referència en atac. Fa jugada personal, el xut i el gol. El gol d'Elena Martínez, pràcticament en la primera gran oportunitat del fons d'Alba, però la veritat és que l'equip manxec estava avisant, estava ocupant espais del camp blaugrana i Elena Martínez, que dona la raó al seu entrenador, la seva entrada al camp s'havia notat i aquí ha fet jugada personal, ha desbordat Berta Doltra, ha buscat acomodar-se a la seva cama dreta i que bé ha superat amb aquest bon xut a mitja alçada. No pot fer-hi res Rocío Romano perquè anava forta, ben col·locada aquesta pilota que suposa l'empat a 1 en el 26 de la segona. Ja ho dèiem, que el partit havia canviat, jo diria que radicalment, del que havíem vist a la primera meitat. Havíem pogut veure un Albacete inoperant, un Albacete que no havia trobat la manera de superar en cap aspecte del joc al filial blaugrana, i aquesta segona meitat, com ha pujat aquesta pressió alta, ha començat a guanyar duels, el Barça arriscant molt en sortida de pilota i perdent-ne moltes, i acaba arribant a aquest empat, que jo crec que fins a la segona meitat l'equip de Miquel Crespo no havia fet mèrits. Doncs és un altre partit, queda poc més d'un quart d'hora i ara el Barça haurà de despertar. Pilota llarga per Celia, que fa el gol pràcticament a la primera oportunitat i al cap de mig minut de l'empat d'Alba. Com és el futbol, el Barça pràcticament sense fer mèrits en aquest segon temps, a la primera que li ha arribat a Celia Segura, la segona, perquè hi ha hagut aquella pilota avançada de Vicky López que no ha aprofitat fa poca estona, i ara amb el cap, la centrada al segon pal, la posa Celia Segura, lluny de l'abast de la sorpresa Alba Oyes. Ho fa molt bé Celia, buscant el segon pal, buscant on no pugui arribar Alba Oyes, guanyant el duel amb Paro, i realment d'una pilota molt llunyana acaba traient petroli al filial del Barça. Realment, amb el que costa, no?, amb el que li ha costat a l'Albacete empatar el partit, de seguida, al cap d'un minut, a la següent acció, jo m'atreviria a dir, després d'aquesta centrada de Martret al segon pal, Amparo jo crec que no la veu ni a venir. Torna a aparèixer Laia Martret. Aquí tenim a Martina González, que prova la centrada ben posada. Fus de Celia. Compte que és Riu Malló, que fa aquesta jugada personal. Intentarà combinar, ho fa amb Laura Ortega. Li pot tornar, torna amb Riu Malló a les mans de Rocío Romano, però... Descans per la golejadora, que també va jugar uns minuts ahir. Pilota picada al punt de penal, no encerta Simsek amb la ram en el rebuig. El xut d'Ortega, que bé que ha replicat Rocío Romano. Ara sí que ha trobat porteria Laura Ortega amb aquest xut, i Romano sense complicacions, un bon refús al lateral i a córner. La intervenció de la jove portera, eficaç i alhora
rebutja la defensa. La torna a baixar i a tenir l'Alba amb Natàlia. Aquesta és Padi. La posarà amb l'esquerra. Segon pal i arriba a rematar. No sé si era Natàlia o una de les centrals també incorporada. Rematada picant a terra com s'ha de fer. I bona reacció la de Rocío Romano. Ho fa molt bé, Padi, amb aquesta picadeta, aquesta autopassada, i després la posa molt bé amb l'arribada de Bartel. Ara conservant molt bé la pilota, intentant no perdre i que passin els minuts perquè l'àrbitre xiuli al final. Doncs no hi ha manera. No hi ha manera de fer quatre passades seguides. Laura Ortega, que busca, crec que era Mireia, i força un corna. Mireia Zapínez. I arriba molt forçada, evita el fora de banda, però encara tindrà uns segons per fer l'última jugada. Padi, no la treu bé Martina. Encara hi haurà el xut. Fora i final. El xut de Laura Teruel, que ha tingut una última oportunitat. L'ha buscat l'Alba, no l'ha trobat. Finalment, els punts que es queden a casa.